Si als catalans hi ha una cosa que ens fa molta il·lusió és sentir parlar català als que han vingut a viure aquí. Com va passar l'altre dia amb Raúl Alejandro als Premis dels 40. Me alegra, amor, estar aquí. Mi català una miqueta millor, siempre practicando. O amb Fermín del Barça, que és de Huelva, que fins i tot corregeix un tenim que per un hem de. Estarem molt contents i hem de seguir treballant així. Un cas a part és el madrileny Mitchell de Girona, que no ha parat d'atrevir-se amb el català des que va arribar. Estic molt orgullós, molt feliç poder rebre aquest premi. Però, en canvi, tenim casos com els de Leo Messi, que ha viscut part de la seva vida aquí i que la major aportació que li hem vist fer la llengua és posar els seus fills a Joan Petit com balla al cotxe. Però no l'hem escoltat mai parlar en català més enllà d'un visca al Barça. Visca el Barça i visca Catalunya! Tot i que als seus inicis considerava que era fàcil. Ya aprendí. Al principio cuesta, no casa una, pero después, poco a poco se va aprendiendo. ¿Cómo se dice en catalán buenas noches, soy Lionel Messi? Bonanit y no sé más. I tu què en penses d'aquest tema? Creus que els nouvinguts haurien de fer un petit esforç? O t'és totalment indiferent?